Per nosaltres és un tema cabdal posar en valor els nostres entorns. Per això hem desenvolupat el projecte de recuperació de la Riera, un projecte que farà de la nostra Riera l'eix vertebrador de l'activitat social, lúdica i d'esbarjo. El nostre compromís és absolut vers el desenvolupament d'aquest projecte i l'execució dels 5 parcs naturals que el conformen. En concret, a finals d'aquest any s'iniciaran les obres del primer d'aquests parcs, que estarà ubicat a la zona de Can Verneda. La recuperació de la nostra riera és un pas de gegant per situar Sentmenat en un municipi de futur viu, saludable i actiu. Seguint avançant i fent Sentmenat amb tu.